Perfecto, muy bien. Pues gracias, Mael. Si a ningún li... si a nadie le importa, voy a hacer la presentación en catalán, ¿vale? Bueno, com deia la Mael, jo em dic Carla, soc infermera de la unitat de diabetis del Servei d'Endocrinologia i Nutrició d'aquí de l'Hospital Clínic i avui us vinc a presentar el curs d'informació i educació terapèutica a la cronicitat. Bueno, abans de res el que volia era fer una petita introducció, no?, per contextualitzar d'on ve i d'on sorgeix aquest curs de cronicitat. Bé, actualment existeixen dos projectes transversals que tenen moltes coses en comú i que parteixen del que coneixem com el PIEX clínic, no? Que això és, diguéssim, definim com aquella integració entre la participació, la informació, l'educació terapèutica i l'experiència del pacient. El projecte transversal 1 es basa en l'estructuració de la participació del pacient i que actualment lidera el doctor Escarrabill. I el projecte transversal 2 es centra en la informació i l'educació terapèutica al pacient, familiar o cuidador, que fins al 2019 va estar liderat per la doctora Margarita Jansà i que actualment lidera la doctora Mercè Vidal. Bé, de fet, a l'hospital, el 2014, ja es va crear el que és el grup de treball d'informació i educació terapèutica, el que anomenem com a GTED, on ja es treballaven molts dels tòpics que ja s'inclouen en aquest projecte transversal 2, com podrien ser doncs, la introducció a eines de suport gràfiques, fer sessions i webinars, realitzar materials de qualitat, reforçar l'educació terapèutica, o, per exemple, un punt com poden ser les recomanacions a l'alta, no? Llavors, es va realitzar un inventari d'aquelles activitats relacionades amb la informació i l'educació terapèutica a l'Hospital Clínic i es van avaluar quines eren aquelles necessitats detectades per part dels professionals. Llavors, d'aquesta manera, el que es va establir eren quatre subgrups de treball dins d'aquest projecte transversal 2. Un era la formació dels professionals, que és en particular la que us comentaré avui. Un altre punt eren els materials i la infoteca, les recomanacions a l'alta i la interacció amb la primària i els programes educatius presencials i els qüestionaris digitals. Bé, del subgrup de formació de professionals i bueno, per tal de donar resposta a aquestes necessitats detectades, s'inclouen doncs, la realització de webinars i newsletters que lidera la Imma Grau i entra també en joc el curs d'informació i educació terapèutica a la cronicitat. Aquest curs ha estat liderat fins al 2020 per la doctora Margarita Jansà i actualment està liderat per part de la Daria Roca, que també és infermera de la unitat de diabetis, el doctor Joan Escarrabill i jo mateixa. Bé, en un segon inventari que es va realitzar també per conèixer quines eren les necessitats que hi havia en relació a la perspectiva, diguéssim, transversal de l'atenció, es va detectar que la formació en el que eren planificació i avaluació de programes d'educació terapèutica dirigits a aquelles persones amb malalties cròniques, als seus familiars o cuidadors, doncs eren uns tòpics molt, molt demandats. Sí? Llavors, d'aquesta manera el que es fa és organitzar aquest curs d'informació i educació terapèutica a la cronicitat amb l'objectiu de millorar la qualitat d'aquesta informació i educació terapèutica de les persones amb malalties cròniques, familiars o cuidadors. L'equip docent és interdisciplinari, majoritàriament és cert que són professionals del clínic, però també hi ha personal docents que són externs, tots són experts en les seves àrees i en les seves sessions i el que pretenem és utilitzar una metodologia sempre activa i participativa amb els integrants, amb els que realitzen el curs. Aquests cursos estan acreditats. De fet, bueno, com podeu veure aquí, els crèdits han variat durant els anys, però sempre han estat acreditats pel Consell Català de Formació Continuada de les Professions Sanitàries. Bé, aquest és un exemple d'una de les edicions de com està estructurat. El curs està organitzat en una part presencial, són diferents sessions. Com veieu aquí, en principi tenim unes 10 sessions, que fins abans de la pandèmia totes aquestes sessions eren presencials. El curs del 2020, justet, vam poder acabar les sessions presencials,
però en canvi el curs actual del 2021 vam haver de fer finalment un format mixt en el qual bueno, vam enredar l'inici perquè no vam començar el mes de gener, sinó vam començar una miqueta més tard i bueno, vam mantenir només 3 sessions presencials i tota la resta de sessions van ser en streaming i vam també gravar, diguéssim, molt material en format vídeo per poder-ho consultar, no? El curs no només té aquestes sessions presencials, que de fet en aquest any 2021 vam afegir una sessió més perquè les sessions no fossin tan denses i per poder respectar aquestes 3 sessions presencials, sinó que a més té un treball autònom que es realitza durant l'any en el qual s'ha de, bueno, s'ha de treballar bé en la planificació o en la millora d'una activitat educativa o un programa d'educació terapèutica segons la patologia que sigui. S'ha d'elaborar o millorar un tríptic informatiu que va dirigit al pacient, familiar o cuidador i s'ha també de recollir una selecció de webs recomanades, no? Llavors el que es fa és, durant els 3 i els 6 mesos d'haver començat el curs, es fan sessions de seguiment d'aquests projectes per conèixer quins són els tòpics escollits i finalment es fa la presentació als 12 mesos. Fins al moment s'han realitzat 7 cursos amb la participació de professionals de l'hospital i en algunes de les edicions amb professionals també d'atenció primària que estan implicats en la informació i en l'educació terapèutica d'aquestes persones o familiars. Sempre demanem, un cop finalitzem tant les sessions presencials com al final de l'any, que les persones que hagin realitzat el curs avaluïn o donin una mica la seva opinió de com ha anat el curs, no? Més que res perquè al final no és un curs que sigui sempre igual, sinó que l'anem adaptant segons les necessitats que detectem i segons el que un cop finalitza el curs, bueno, quines són les coses que potser millorarien els que ja l'han realitzat. Aquí, per exemple, hi ha un petit recull dels diferents treballs, tríptics que han sorgit durant tots aquests temps. En tots aquests anys hi ha molts més i la gran majoria estan ja o penjats a la infoteca o estan en vies de publicar-se en breu. Clar, al final ens plantegem, no? Això ha sigut fins aquí, fins ara, on hem arribat i el que també ens plantegem és, bueno, i ara, no? Com organitzem aquest curs? El canviem, no? Modifiquem coses? Bueno, realment ens hem plantejat, tant la Daria, el doctor Escarrabí com jo mateixa, doncs, bueno, 3 nivells d'actuació, no? Creiem que ha d'haver-hi seria interessant disposar d'un curs més bàsic, en el qual sigui en format digital, que sigui d'autoavaluació d'aproximadament un parell d'hores, en les quals es treballin diferents conceptes en relació a la metodologia dels programes d'educació terapèutica dirigits a aquests pacients familiars o cuidadors. En un segon nivell, en relació al que és el curs, realment la pandèmia al final ens ha portat moltes coses dolentes, però també n'hem après de moltes que hem anat fent, no? I hi ha moltes coses que han arribat per quedar-se, no? Sí que nosaltres apostem per la presencialitat, creiem que com la presencialitat no hi ha res, però bueno, creiem que un format mixt és el més adient, no? Seria un format que permeti, és a dir, que no hi hagi tant classes magistrals, sinó que tot el que sigui el material sigui de consulta i estigui penjat en una plataforma, com per exemple podria ser un Moodle o un campus virtual. Per tant, s'hauria de digitalitzar el contingut i elaborar vídeos i aprofitar les sessions en streaming per fer més debat, no? I per compartir, al final, compartir entre tots els integrants per, bueno, per al final aprendre entre tots, no? I mantenir entre 3 o 4 sessions presencials que casualment les que hem mantingut aquest any han sigut sessions que han estat donades per psicòlegs i que, bueno, que realment sobretot han treballat el que són dinàmiques de grup, treball en equip, no? El treball interdisciplinar, llavors
bueno, realment l'avaluació d'aquest curs actual, d'aquestes sessions, ha estat molt positiva, llavors apostaríem per un format mixt, no? I en un tercer nivell, realment el que apostaríem és per fer doncs, una jornada oberta sobre un dels tòpics tractats en el curs, no? I que permeti doncs, durant un matí, per exemple, fer també taules rodones, debats sobre algun dels temes i que aquest tòpic realment cada any podria variar, no? I tot sempre enfocat i relacionat a millorar aquesta educació terapèutica que anirà dirigida, no? al pacient, al familiar o al cuidador, i perquè al final el professional també estigui més format i tingui més eines, no? Bé, realment la presentació era aquesta, vull dir, simplement donar a conèixer una miqueta el curs, que, bueno, que al final hem adaptat canvis segons com han anat sorgint les coses, però que és un curs que ja porta això 7 edicions i que esperem que duri moltes més. Això és tot, no sé si... Sí, muchas gracias, Carla. Tenemos unos minutos para comentarios, preguntas que tengáis. Y bueno, si queréis hacer preguntas en el chat también es posible, o simplemente pues levantando la mano y abriendo el micro. Vale, perfecto. Gracias, Mael. Anne-Sophie. Hola. Hola. Sí, hola, muchas gracias por la presentación. Yo soy Anne-Sophie, trabajo en el equipo de experiencia del paciente con Mael y con Joan y demás compañeros. Y te quería preguntar, ¿cómo hacéis para reclutar los pacientes y los profesionales? Entiendo que ellos también participan en el curso. Es decir, en el curso lo que tenemos es a profesionales que mayoritariamente ahora son del hospital y contamos con la participación de pacientes, pero el curso como tal está dirigido a los profesionales. A los profesionales. ¿Y qué rol tienen los pacientes entonces en el curso? Bueno, sí, al final... el rol es básicamente que están en el centro. O sea, al final lo que queremos, ¿no?, es formar para que la educación que reciban estos pacientes sea mejor, ¿no? Entonces, al final tratamos sobre todo temas en relación a pues, cómo realizar, cómo evaluar programas educativos, la importancia de la comunicación, el trabajo en equipo. Es decir, al final el paciente siempre va a estar en el centro, ¿no? Y el papel como tal... Contamos con algún paciente que nos explica un poco su experiencia como paciente, ¿no? Entonces, eso también al final, si detectas ciertas necesidades, pues al final el curso también lo adaptamos a aquella opinión que el paciente nos da, ¿no? Vale, gracias. Y después también te quería preguntar, ¿cómo lo evaluáis los cursos a corto plazo y más medio-largo plazo? Es decir, con lo que han aprendido los profesionales, cómo se los han llevado a la práctica y qué tipo de cambios está ocurriendo, sobre todo, ¿no? Cómo transmitir la información. La evaluación la hacemos a corto plazo. Cuando finaliza el curso, pasamos un cuestionario para que nos den su opinión. Y no lo hemos hecho, pero sí que está como tarea pendiente, decir, todo aquel material que se ha generado a través del curso, ¿no? Aquellas guías, aquellos trípticos, al final están colgados en la infoteca, pero nos falta saber si realmente aquello que estamos realizando se utiliza, ¿no? Entonces, eso es una cosa que tenemos pendiente, que con Joan y con Daría ya sabemos que lo tenemos pendiente y el objetivo es eso, es un poco saber el qué, saber si realmente lo que sale de ahí se utiliza o no. I amb això, perdona, una cosa, Mael. No, amb això que diu l'Anne-Sophie d'avaluació, estem en tractes amb el màster de gestió que es fa a l'hospital per veure si algú com a treball de final de màster vol avaluar les propostes que s'han fet, no? És a dir, que al llarg d'aquests 7 anys, 6 anys d'edicions, doncs potser es deuen haver fet 40 i pico, 50 propostes, de les quals n'han caigut 10 o 12. N'hi ha unes altres que són, però ja com a mínim hi ha 10 o 15, 20 propostes que són molt bones. No? I llavors un dels reptes és veure fins a quin punt això hem traslladat a la pràctica, fins a quin punt s'ha aplicat. Algunes ho sabem que sí que s'ha aplicat perquè ja ho veiem
doncs, la gent de transplantament hepàtic ha fet coses, la gent d'esclerosi múltiple ha fet coses, etc. Hi ha moltes coses fetes, però aquest és un dels objectius de fer això, no? I respecte a un comentari d'això que deies en Sofí, de l'objectiu del curs, l'origen del curs és una demanda dels professionals, no? I que l'origen del curs és que els mateixos professionals diuen volem metodologia per poder fer educació terapèutica, per tant l'hem enfocat d'aquesta manera, s'ha enfocat, des de l'inici es va enfocar. Si recordeu el model que nosaltres defensem, que el vam començar amb la Marga Jansà, la Mercè i els primitius, la base era la informació, tenim la infoteca. La informació sola no té sentit si no donem eines als pacients perquè gestionen la seva malaltia. Això és l'educació terapèutica. Si no identifiquem necessitats no cobertes, farem formació de coses esotèriques, per tant, l'experiència del pacient compta. Jo crec que el repte que tenim tots, amb espais més o menys desenvolupats, és la participació dels pacients. I, per tant, aquí és on hauríem de treballar. Endocrinos són pioners d'aquesta piràmide en quasi tot i, per exemple, ells ja han vist que és factible posar pacients a comissions d'avaluació de programes d'educació terapèutica. Per tant, ja han demostrat que això és factible, és viable i és útil, a més a més. No és un tema de floreros, sinó d'un paper realment rellevant. Aquesta és una mica la línia i és el que hauríem de procurar desenvolupar en tots els camps. Tenim bons models i funciona. Exacte. Mira, la Mercè aixeca la mà. Està silenciada, Mercè. És que no podia, no he trobat la maneta per aixecar per aquí, però bueno, ja s'ha vist en pantalla. Bueno, primer de tot, felicitar-te, Carla, que has fet una exposició molt, molt bonica i molt clara. I també volia preguntar-te, a nivell, diguéssim, d'aquesta jornada que esteu planificant o preparant o com a idea de fer-la, no? Si teníeu algun tòpic ja pensant de dir de què tractarà aquestes possibles jornades. I també volia preguntar-te que al ser una cosa transversal, una jornada transversal, potser aquí sí que es podem plantejar, no? De dir, no solament per professionals, sinó donar capiguda i donar difusió, no? En els propis pacients, bueno, en els propis nostres i en els propis de l'atenció primària o a qui sigui. Què et sembla? Això aniria per aquesta vessant? Bueno, respecte a la primera pregunta, el tòpic no el tenim decidit encara. Sí que és cert que aprofitant probablement les jornades del Summer School, no?, que es fan a l'estiu, fem més un abordatge de l'experiència del pacient com a tal, però tòpic encara per l'any vinent no el tenim encara decidit, hem d'encara donar-li dues voltes. I respecte a la participació del pacient, no?, en el curs, com deia el doctor Scarabelli, sí que és cert que el curs està enfocat a aquestes necessitats dels professionals, no? Però sempre intentem que hi hagi algun pacient. És a dir, al final sempre ens donarà una visió que potser nosaltres des de l'altre punt de vista no el tenim en compte, no? Llavors, bueno, sempre és plantejar-s'ho i sí, i tant, per què no? Gràcies, Mercè. No sé si hi ha alguna pregunta més. Me parece que sí. Perdona, no quiero ser ahí, pero quería preguntarte. Has hablado del cambio del presencial en formato virtual y te quería preguntar, porque bueno, me interesa también por alguna actividad que tenemos que hacer, ¿qué tal estas metodologías de las que has mencionado como el role play o estas cosas en formato virtual? ¿Cómo lo habéis adaptado esto y qué resultados o qué recomendaciones tendríais? Realmente las sesiones en las que se hacen sobre todo más dinámicas como el role playing, método del caso, han coincidido con las sesiones que eran más las presenciales, ¿vale? Entonces, las otras sesiones eran más exposición del docente en ese caso y debate al final. No en este curso, pero sí en otros, es verdad que estas plataformas permiten a veces hacer grupos de trabajo, es decir, enviar a la gente, ¿no?, individualmente a dividir en diferentes grupos y que trabajen tópicos y luego como volverlos a llevar a la sala principal. Y bueno, la verdad es que bastante bien en ese caso. Pero en concreto aquí, bueno, nos hemos dado cuenta, ¿no?, de que hace falta sobre todo
utilizar metodología que te haga participar, porque si no, al final, tanto rato estar delante de una pantalla, no es fácil desconectar. Entonces, también es verdad que optamos mucho por colgar algunos vídeos que ya estuvieran grabados, entonces luego utilizar el foro para comentar ese vídeo y utilizar más la sesión como para hacer comentar y hacer un poco más de debate. Pero bueno, en lo que comentaba de dividir el grupo en subgrupos, y ese la verdad es que tiene buen resultado. Es más difícil, eso sí, pero... Gracias. Mira. Hola. Mira, nosaltres ara fa amb l'Eva Palau, vam fer una sessió clínica i vam fer aquesta... No va ser amb pacients, sinó que va ser amb professionals, i els hi vam fer com una plataforma de joc perquè fessin una sèrie d'activitats i els vam anar dividint en sis sales a través del Teams també, de forma que treballessin en petit grup, en un grup de sis, i després poguéssim tornar al grup gran. I no sé, la Eva, jo perquè ho vaig organitzar i jo crec que la seva experiència va ser favorable, però la Eva va ser mentora d'un dels grups i podria donar la seva opinió. Sí, jo crec que hi ha plataformes que ja es van coneixent per tothom, però sí que hi ha diferents tipus de plataformes que encara estan molt per conèixer, no? I que, bueno, que necessiten encara un suport al darrere si les vols utilitzar de manera sistemàtica a nivell virtual. Almenys això és el que vaig veure, no? També el tema de separar els grups, no? En diferents sales, no sé si això ho heu pogut provar a nivell virtual. Em sembla una eina molt útil, em va semblar superxulo, però sí que veig que encara es necessita aquest suport al darrere, no? Si utilitzes diferents eines, perquè molts ens comentaven que algunes els sonaven, les coneixien, però no les sabien utilitzar i sí que havien d'anar encara rebent pautes, no? Però bueno, també és veritat que al final vam veure que són eines que si s'utilitzen una vegada ja més o menys saps com utilitzar-les i ens van demanar referències de com es deien per utilitzar-les més endavant. O sigui que al final jo crec que també és posar fil a l'agulla i donar a conèixer totes aquestes metodologies, no? Una vegada ja les hagin vist, és més fàcil tornar-les a utilitzar. No sé vosaltres si ho heu provat, Carla. Sí, nosaltres hem... Bueno, sobretot el tema això de dividir en subgrups, sí, i la veritat és que està bé. Sí que és veritat que en relació al curs, una cosa que no teníem fins ara era una plataforma com a tal per tenir allà tot el contingut, no? Fins ara es feien les sessions, però eren sessions que duraven a la tarda unes 3 hores i mitja aproximadament i que venia el professional, eren 2 cops la setmana durant un mes i mig, i venia a fer la sessió i marxava, no? Una cosa que m'ha introduït és el fet que hi hagi aquesta plataforma darrere on hi hagi tot el contingut allà penjat, bàsicament, sí. Aprofito, bueno, veig que el Joan ja ha contestat a l'Hortència, no? Però, com bé diu, els pacients participen en una de les sessions sobre participació i experiència del pacient, algun pacient que estigui en alguna associació o que ja hagi participat, però com a tal en el curs, el que dèiem, no participen. És a dir, no està dirigit el curs als pacients, sinó que participen com a docent, podríem dir, és a dir, que venen a exposar la seva experiència. No sé si teniu algun comentari més. En principi, el curs, és a dir, el que és la difusió del curs l'acostumem a fer en l'últim trimestre de l'any, perquè qualsevol professional interessat es pugui apuntar. Hortència, sí. Hola, bon dia. Em sentiu? Sí. No, les preguntes les estava fent perquè m'ha semblat molt interessant que estiguessin incorporats pacients en la metodologia, no?, del curs pels professionals, però també tenia a la vegada un dubte, que per això després he escrit, que suposo que és gent que ja és experta i que ha participat en activitats d'aquest tipus, perquè realment quan un pacient, si no està, anem a dir, educat, no té la informació, li és molt difícil
poder discutir i posar-se al mateix nivell que els professionals. I per això ho preguntava, no? De quina manera els triàveu, però bueno, ja ho he explicat al final, que els convidàveu perquè us expliquessin la seva experiència i no tant interaccionant amb la resta d'alumnes del curs, no? Bueno, sí, sí, sí que interaccionen, eh? Vull dir, la interacció sempre està i molt. Ja, però que no formen part del mateix curs tots els dies, sinó que se'ls convida el dia que convé doncs, parlar d'un tema concret. No? Ja està, ja m'havia contestat el Joan, però com he vist que feia referència i estava escrivint, per això us he tornat a demanar la paraula. Gràcies. Gràcies. Un comentari més? Joan, que t'has obert el micro, no sé si volies... No, no, és que m'he descuidat de tancar-lo. Molt bé. Bueno, si acaso, si no hay más preguntas o comentarios, podemos pasar a la siguiente presentación, que es la de Joan Escarabell sobre la gestión del tiempo. Joan, te dejo la palabra. Molt bé, gràcies. Ara comparteixo la pantalla. Molt bé, ho veieu, oi? Jo vull fer una presentació molt curta d'un tema que hi dono voltes fa força temps sobre aquesta idea de que no hi ha un temps igual per tothom i de quin impacte té el temps en l'experiència del pacient. Això del temps, des d'un punt de vista filosòfic, és important, no? Aquí el Miquel Bauçà diu tenir temps és el tresor més valuós com pot cobejar. En aquests moments jo crec que el temps és molt important. No és cap pèrdua de temps llegir el Miquel Bauçà. Hi ha un llibret molt curtet que es diu Carrer Marsala, que jo crec que és molt interessant. Però els filòsofs i tot això insisteixen en aquesta idea de la pèrdua de temps és el pitjor dels pecats. No? Per tant, ocupar-nos del temps del pacient i de la persona que el cuida, jo crec que és pertinent, que és respectuós i que és necessari fer-ho així. No? I sobretot els filòsofs també ens expliquen que això del temps és més complicat del que sembla perquè vivim en una societat accelerada, no? En la qual no parem de fer coses. El Zoom ens fa que les videoconferències les tinguem una darrere l'altra, amb la qual ni necessitats fisiològiques ni temps per pensar no ho pots emprar. Sobretot hi ha aquesta idea que ens porta amb aquesta acceleració de que tot ha de ser més, no? Més coses, més nou, més velocitat. I, per tant, quan nosaltres volem parlar d'atenció centrada en el pacient, o del temps des de la perspectiva del pacient, podem preguntar quanta velocitat podrem suportar, quantes coses podrem fer, o, llegit d'una altra manera, de quina manera nosaltres som intrusos en el temps dels pacients o juguem amb el temps dels pacients sense demanar permís. No és casualitat que quan amb els amics de l'Aqua es treballava amb aquest document sobre els elements que influeixen l'experiència del pacient, la gestió del temps surtis al primer lloc. I que, per tant, vista posteriori, dius, per què ho van posar al primer lloc? Perquè segurament és molt important. Segurament és extraordinàriament important que pensem en aquest tipus d'avaluació de l'experiència del pacient. Jo ho vaig intentar explicar en aquest post en el blog del Jordi Varela i ara us desenvoluparé molt ràpidament alguna de les idees que posava aquí al post i acabaré amb dos temps nous que em sembla que val la pena pensar. No tots els temps són iguals. Fa molt o fa poc? Has fet moltes coses o fa poc? Com mirem aquesta durada del temps? No ho sé, però segur que hi ha una cosa que és fonamental, que és la puntualitat.
jo crec que no podem parlar d'empatia i no podem parlar d'atenció centrada en el pacient i no podem parlar d'humanització i no podem parlar de moltes coses de les que parlem si no complim els nostres compromisos. I un compromís evident i natural és dir el visitaré a les 7 o el visitaré a les 9. Per tant, aquí hi hauria un primer temps en el qual impacta d'una manera molt important en el pacient. Hi ha un altre temps que impacta, que és la conciliació del temps. Encara que tu tinguis consciència de ser pacient, ets més coses, no? I que la gent no desenvolupa només un rol de pacient, sinó que té feina, té parella, té fills, té lleure, té tasques domèstiques, té activitats socials, té ideologia, té aficions. Per tant, el que no podem és pensar que pel fet que tinguis l'etiqueta de rol de pacient, tot el temps hagi d'estar dedicat a això. Hi ha un altre temps, que és el temps en el qual visitem el pacient i simplifiquem molt i diem, avui s'ha visitat, jo dedico un quart d'hora a cada visita, un quart d'hora a cada visita. La visita té moltes parts, no? A part de l'espera, que ja la deixem per amortitzada, hi ha l'entrada, hi ha un moment en el qual ens saludem, hi ha un moment en què el professional no fa cas del pacient perquè consulta dades, hi ha un temps de visita pròpiament, quan hi ha estudiants, es fan explicacions als estudiants, això no és infreqüent, especialment, aquest tampoc és un temps del pacient, i després hi ha el comiat, diu, per tant, de temps del pacient n'hi ha menys del que representa la durada de la visita. I aquest consultar les dades es podria fer abans que entrés el pacient. Les explicacions als estudiants es podrien fer després o es podrien fer més curtes o es podria preguntar al pacient o incloure el pacient en aquests comentaris. La Marta Consuegra va fer un treball d'una enquesta de consultes i veia que aquí hi ha molt d'habilitats comunicatives, no? Tu pots dedicar temps a fer coses però a integrar la persona que tens. Això ens porta a temps tan o més importants com el de la durada de la visita, com el de temps per fer decisions compartides. Amb un model paternalista o amb un model que només informa, això és molt ràpid, perquè sobretot si ho dius d'una manera inintel·ligible, tampoc et faran preguntes, no? Tampoc et diran res. I per tant és una manera molt fàcil i molt veloç de gastar temps, no? Però en canvi, si vols que el pacient participi amb les decisions compartides, hi ha un temps d'explicació, però has de donar un temps de reflexió. I potser el temps de reflexió vol dir esperis una mica i en parlarem, torni un altre dia, etc. Però dic que aquest temps és molt important perquè, si no, les decisions difícilment són compartides. I, a més, hi ha decisions que encara generen més tensió. No? Ahir fèiem un grup focal amb pacients i amb un pacient amb una malaltia del budell, bueno, hem de decidir si vostè vol fer una colectomia total o una colectomia parcial. No? I en el moment de la veritat, la persona que l'havia parlat, no, s'ha de fer una colectomia total. Home, però hi havia pensat l'altra alternativa, és a dir, a sobre ens contradient i encara cal més temps per la reflexió. No? Cada vegada ens trobem, a mesura que et fas gran, a mesura que hi ha malalties cròniques, independentment que et faci més gràcia o menys, perds autonomia. No? I que quan algú t'ha d'acompanyar la visita, el temps es multiplica per dos. Això planteja problemes logístics, planteja neguits pel temps perdut per l'acompanyant, planteja renúncies a certs tractaments. L'altre, també fa poc, amb l'Eva Palou, estàvem fent un grup focal amb pacients en prehabilitació. Prehabilitació és un programa intensiu de 2 o 3 mesos, amb 2 o 3 visites setmanals per fer entrenament a l'esforç, dieta, etc. I un 40% dels pacients no participen d'aquests programes de prehabilitació perquè viuen lluny o perquè els ha d'acompanyar algú. I com que els ha d'acompanyar algú i aquest algú no pot acompanyar-los 3 dies a la setmana, no fan un programa que s'ha vist que és eficaç per disminuir les complicacions. Però, a més, que t'hagin d'acompanyar fa palesa la vulnerabilitat. I l'acompanyar, que té moltes utilitats i és molt útil, i també hauria d'anar acompanyat d'algun element que mitigués aquesta sensació de vulnerabilitat. L'Enric Esmatges, la Marga Jansà i la Daria, la gent d'Endocrino, van fer un treball molt interessant
sobre la telemedicina, que el treball és molt interessant, però a mi em sembla especialment remarcable el que en aquests pacients que participaven en el programa van veure que la visita presencial requeria 117 minuts de temps del pacient i, en canvi, la visita virtual 20 minuts. No? Esclar, al final 100 minuts és més d'una hora i mitja, són quasi 2 hores pràcticament, que tu dediques per anar a una visita que dura 5 minuts, 10 minuts. D'acord? Aquí hi ha un element que jugar amb el temps del pacient ens obliga a pensar, a dir, val la pena aquesta visita? Aporta valor aquesta visita? És necessari? I pot ser necessari per un punt de vista professional, vull veure el pacient perquè veure com està. Pot ser necessari perquè cal una exploració física que convingui, per moltes raons, eh? Però ens interpel·la això, aquestes dades, a pensar si aquesta visita és necessària o no. Eh? O sigui, aquí parlem de qualitat de la visita. Preguntar-li al pacient, aquesta visita val la pena? Quan ho preguntem a alguns pacients visitats a nosaltres, hauria pogut fer d'una altra manera aquesta visita? El 20 o 22% dels pacients ens diuen que hauria pogut fer d'una altra manera. Per tant, aquí hi ha una reflexió important. Aquest és un altre llibre magnífic del professor Ramon Vallès que parla sobre el temps, no? I hi ha un temps d'incertesa i un temps indefinit que neguitegen molt. Eh? El temps d'incertesa és aquell temps per esperar resultats, proves, consultes a un altre especialista. I el llenguatge de vegades és traïdor, eh? Perquè diem, li farem aquesta prova d'una manera urgent. Diu, quan me la faran d'aquí 2 mesos? No? Clar, per nosaltres potser és un èxit, perquè sabem que hi ha una cua molt llarga i 2 mesos està bé, però explicat amb aquest llenguatge, la paraula urgent xoca una mica. No? Hi ha un altre temps molt, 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 molt perillós, que és el temps indefinit. Ja l'avisarem si surt alguna cosa anormal. L'anàlisi és normal o és que s'han oblidat de mi? O sigui, val més dir l'avisarem d'aquí 2 mesos o li direm el resultat d'aquí 3 setmanes que no aquest temps indefinit. Aquest temps indefinit generen aquí. El meu, el Joan Elias, sempre explicava que quan no tenim referències ens les inventem. I si no em truquen és que ha sortit fatal i no s'atreveixen a dir-me. Ah, això és una xorrada. No, no, però això la gent ho pensa. I d'alguna manera creu que això pot passar. D'acord? Per tant, aquest temps indefinit és un temps també extraordinàriament perillós. No? L'altre tema és el temps perdut. Quan parlàvem de qualitat de la visita, aquesta visita, valgut la pena, s'hagués pogut fer d'una altra manera. La meva inversió de temps ha valgut la pena, és un altre temps molt important. Clar, aquest temps personal, ja us ho comentava, és el que em dediquen a mi. És aquest nucli d'aquí al mig de la visita, la resta no. Jo crec que quan fem una avaluació de l'experiència del pacient i parlem del temps, això és extraordinàriament important. És molt important que entenguem que aquesta durada del temps personal pel pacient és el que pot acabar donant qualitat a la visita. Paradoxalment, amb aquestes esperes, amb aquestes incerteses, també sotmetem el pacient a un temps accelerat. A un temps accelerat vull dir que assimilar les coses requereix una mica de temps, no? D'harmonia. I moltes vegades ens anem entretenint amb proves, amb visites, esperant, i de cop i volta et fan el tag, l'analítica, la visita amb una espècie d'electrocardiograma, tot això en un curt període de temps. Jo no sé per què serveix això. M'han fet tota una colla de coses i després torna a venir una fase plana a la qual m'estic esperant per la intervenció. Això també genera, s'ha d'explicar bé, perquè això també genera incerteses i problemes en el pacient. No? Jo crec que aquests temps accelerats, fer totes coses a la vegada, si no s'explica bé, dificulta entendre el per què. I el per què és l'element més important de cada cosa que fem. No? I no m'extendré perquè també ja ho vam parlar en una altra sessió del temps sol, no? El temps aquest de solitud. No? Un pacient, un visitant una hora al dia. No? Això era un mantra una mica, el tema de la Covid ho ha provocat així. No? Però quant de temps s'està sol un pacient i de quina manera es pot mitigar aquesta solitud? No? La gent de psiquiatria, la Marta García Giral, que era aquí, van treballar molt el tema de l'escurçant, d'intentar la comunicació. Però aquest temps de solitud
amb la Covid això s'ha magnificat moltíssim, i que pacients que entren a urgències i que estan sols durant hores fins que es decideix què es fa, amb dificultats de contacte amb la família. Aquest és un altre element que marca molt l'experiència del pacient. Però jo crec que si ara haguéssim de parlar d'uns altres temps, de dos temps més que a mi se m'acudirien per comentar, jo crec que hi hauria aquest temps de treball. És a dir, hi ha un moment que nosaltres li diem al pacient: vostè, per tenir cura de la seva malaltia, ha d'aprendre habilitats noves, ha de canviar els hàbits, ha d'anar a caminar cada dia, ha d'anar amunt i avall. Això és un temps de treball. És a dir, sobrecarreguem el pacient, li exigim més coses o li fem fer una colla de coses que li treu un temps molt útil per ell. Aquest temps de vegades tampoc ho tenim en compte, ho donem per suposat. Però diuen, faci aquests exercicis tres cops al dia. Home, fer tres cops al dia, segons com, això és una mica més complicat del que pugui semblar. No? I aquest temps de treball, hi ha un temps invisible per fer tasques cognitives, hi ha un temps de tasques de col·laboració, però alguns d'aquests temps necessiten recursos per poder-ho fer. No? Necessiten nous recursos, no només consum de recursos. Vagi a grups de pacients o vagi a fer activitats grupals. Home, potser això ho has de fabricar perquè no hi és. No? I després hi ha un altre temps que és el que es mesura amb múltiples contactes, amb múltiples activitats. Aquest és un cas real, és un pacient de Sant Celoni que li van diagnosticar un càncer de pulmó a Granollers, li van posar la quimio a Granollers, li van fer un EBUS a Mollet, li van fer un PET-SCAN a Sabadell, li van fer radioteràpia a Barcelona i al final vam acabar operant el clínic. Aquest és un missatge per dir que el temps per valorar l'experiència del pacient no es pot valorar aïllat. El temps té a veure amb moltes altres coses. Torno a la diapositiva del començament per dir que quan parlem de temps hem de parlar de qualitat de la visita, d'informació, de participació en la presa de decisions, de navegabilitat, d'entorn físic, de suport emocional i de tracte. I per tant, en tot cas, el temps podria ser una mica la punta de l'iceberg, no? Podria ser aquell element que sobresurt i que el mesurem. Però que quan volem valorar l'experiència del pacient, el temps és molt important, però l'hem de barrejar amb altres coses que ens conformen, ens compliquen o ens expliquen millor què és aquesta experiència del pacient. I recordar això, per què ens pot interessar l'experiència del pacient? Per moltes raons, però sobretot perquè la participació del pacient val la pena i és possible. No? Hem de pensar que els pacients participin activament perquè ens matisaran totes aquestes opinions dels temps que hem vist i hem de pensar com incentivar i promocionar les aportacions que fan els pacients i que això sigui real en la vida quotidiana. Perquè tots aquests temps que hem parlat i d'aquestes discussions no tenen sentit si no els contrastem amb els pacients i si no hi posem pes, dir què és més important o quina cosa té més impacte sobre l'experiència del pacient. Ja no dic res més. Si voleu alguna pregunta, doncs encantat i a vosaltres mateixos. Gràcies. Vull fer el turno de preguntes. Violeta, si quieres... Gracias. Joan, me ha encantado, me gustó muchísimo. También quería decir antes a mis compañeras que las felicito por el curso, porque no solo por haberlo puesto en marcha hace tantos años, sino por la consolidación y cómo esto ha ido creciendo. Me encanta y aprendo cada día de todas sus iniciativas. Vuelta a lo de ahora, Joan. Esto no es igual para todas las disciplinas, ¿no? Quiero decir que yo entiendo que, aparte que también depende un poco de la personalidad del paciente, porque tiempo, nada más que tiempo, porque hay cosas o mensajes que se pueden decir en poco tiempo. Y si ya das cariño, lo dices bien, de una manera empática y tal, ya está. Hay otro tipo de disciplinas o lo que estés trabajando con el paciente que sí que, además de todo aquello, necesita tiempo. Por ejemplo, una visita con cirugía. Tú vas a ver a nuestras agendas, las agendas de nuestros compañeros de cirugía, y claro, tienen 50 pacientes en una mañana. Y ellos, obviamente, están articulados para tener 3 pacientes por visita. Con esto quiero decir un poco que
claro, que las agendas se tienen que individualizar en función de lo que vas a tratar ese día y que probablemente tendremos que modificar esas agendas, ¿no?, reales en virtud de todo esto. Pero otra vez, según qué estás trabajando como nutricionista, que voy a trabajar cambio de hábitos, valores, etcétera, necesito tiempo, ya sea una primera, una segunda o una quinta. Pero cirugía para tomar una decisión también, quiero decir, si es así, pues, ¿cómo encaja esto con la realidad que tenemos delante de 50 visitas ellos, 15 yo? Gracias. ¿Vols que sigui dolent o no? Dolent. Sí. Quan parlem del tema del temps, els professionals solen dir tres coses. Solen dir no tenim temps, solen dir ja ho fem i solen dir al pacient no li interessa o no ho entén. No? I això jo crec que podria arribar a pensar que potser fins i tot són veritat les tres excepcions, però a mi em sembla que s'utilitza com una barrera. O sigui, que el temps és finit és una evidència. Que el treball està distribuït d'una feina, d'una manera que hi ha gent que té moments molt sobrecarregats, és una altra. És veritat, no ho podem negar. Però llavors jo aquí poso dues coses. Una, potser no ho hem de fer tot per tots els pacients sempre. I et dic, escolta, hem d'informar molt bé, bueno, prioritza. I dic, tu tens una agenda molt complicada, però tu tens mitja hora a la setmana per parlar amb un pacient? La resposta generalment és sí. Dic, doncs mira, 52 setmanes, cada any podràs parlar acuradament amb 52 pacients. Segona qüestió malèvola. Tota la feina que fas té sentit? És a dir, tota la feina que fas es pot fer d'una altra manera? Hi ha alguna part de la feina que es pot fer per telèfon o que pots allargar les visites? És una reflexió. Pot ser que la pregunta sigui que no, eh? La resposta sigui que no, que tot ho has de fer. Però jo crec que davant d'aquest conflicte, no podem donar per suposat que tot el que fem és necessari. Hem de posar una part de pensament crític i aquest pensament crític ens porta a dir, doncs mira, això ho puc reduir i fer-ho per telèfon. Ja he guanyat mitja hora. I ja està. Jo crec que hem d'abordar un mecanisme pragmàtic de no negar allò que és evident i de dir que fem el que podem. Però no podem negar el que és evident perquè diem que no podem, perquè és que això a mi em xoca molt, és molt contradictori. I entenc tot el que dius i ho comparteixo, i les agendes i tota aquesta història. Però hi ha d'haver més reflexions al voltant d'això i potser pots dedicar mitja hora a la setmana a fer aquestes coses. Sílvia. Hola, gràcies. Bueno, primer de tot, dius que jo soc pacient, tinc diverses patologies, entre elles l'última artritis psoriàsica i fibro, que haig de donar les gràcies a la Lliga perquè m'han donat suport durant aquest temps. I després volia agrair-vos perquè tots i totes les que esteu aquí, segurament, bueno, pel que esteu dient, i també Joan, pel que ens has exposat, els pacients són molt importants per vosaltres, però no sempre podeu fer tot allò que voldríeu fer. Llavors sí que el temps és molt important i també la qualitat. I en aquest sentit m'he trobat avui, després de 15 anys, veig a la Violeta. No sé si se'n recordarà de mi, però m'ha fet una sorpresa i una gran il·lusió, us haig de dir, perquè la Violeta em va estar portant al clínic perquè jo vaig estar a punt de ser operada de bypass gàstric, em portava el doctor Vidal i em portava la Violeta. Al final no vaig poder, jo pesava 160 quilos, i per un petit tumor cerebral que semblava que tenia no em van poder operar, però dius que el temps que em va estar portant la Violeta va estar tant la qualitat humana que vaig sentir per ella que ara al veure-la, i us puc ben assegurar que l'he estat mirant i fins que jo deia ve Violeta, dic, és la Violeta, perquè no sabia res més d'ella, o sigui, tot aquest temps, o sigui, la seva ajuda va ser molt gran. Realment, jo vaig treure 70 quilos per mi mateixa sense arribar-me a operar. Vaig estar estable durant un any i mig, dos. El que passa que després vaig perdre la pista perquè em sembla que la Violeta, no sé si va ser mare
oi? Em sembla. I llavors ja no va estar. I jo em vaig desvincular de l'Hospital Clínic i del servei. Jo m'havia tret 70 quilos i després vaig tornar a engreixar degut a causes, bueno, de maltracte psicològic, tot així. Llavors, com que jo em vaig desvincular de l'hospital, no?, d'alguna manera, però volia agrair, doncs, realment a tot el personal, a totes les persones que, a part de ser, de tenir unes qualificacions, uns estudis de les especialitats, a part, a més, sou persones, perquè pels pacients penso que és molt important. I moltes gràcies per fer el curs i el que esteu fent. Molt agraïda. ¿Puedo poquito? Jo comparteixo el que diu la Sílvia. La Violeta xerra molt i tal, però és molt bona nutricionista. Jo sóc pacient de la Violeta. Quiero decir a Sílvia que tan punto empezó a hablar, me vino a la memoria todo lo que compartimos, sin duda. Lo tengo también grabado. Y decirle que fui a Estados Unidos en ese momento. No, después fui mamá también, o antes y después, pero que nada, Silvia, que aquí estamos. Me alegra verte. Això és un valor afegit de les sessions, un punt d'encontre sempre és agradable, no? Bueno, Mael, si no hi ha més preguntes, tu tens... Sí, hay algunos mensajes en el chat. A ver si los puedo leer. Primero el de Raimon. Igualment que parlem de pràctiques de valor, podem parlar d'un temps de valor per als pacients? Sí, sí, jo crec que això forma part de les pràctiques de valor, no? És a dir, voler pretendre que fem oferim un servei que aporta valor i, en canvi, li fem perdre el temps al pacient, jo ho posaria molt en qüestió, no? I de vegades es fa el que es pot, eh? De vegades, doncs, tampoc ens hem de martiritzar, però tenir-ho molt en compte, no? También otro mensaje de Carmen Bas, también en catalán, perdona que me acento, voy a intentarlo. Em considero pacient degudo al periple que porto viscut els últims 3 anys. Em sento afortunada de poder estar en aquestes trobades malgrat l'esforç intel·lectual em costa. Voldria que compteu amb mi si puc aportar res del vostre interès. Moltes gràcies. Pues sí, cap problema, Carme. En todo caso, estamos en contacto. Si tienes interés, pues tenemos actividades que organizamos con pacientes y si acaso, pues te podemos añadir a las listas y contar contigo para próximas actividades. Gracias. Si no hay más comentarios y preguntas, antes de cerrar, queríamos presentaros algunas actividades extras que hacemos y que quizá podrían interesaros. Os he compartido la pantalla. A ver. Sí, primero estamos impulsando una revista desde el Hospital Clínic y con la Universidad de Vic. Es una revista anual que publicamos cada año y, bueno, hemos abierto el número de este año y abierto también el plazo de recepción de artículos. Entonces, recibimos los artículos y a medida que los recibamos, pues los revisamos y los publicamos a lo largo del año. Son artículos, bueno, enfocados en la experiencia del paciente o la comunicación en salud. Y también, este año, igual que el año pasado, hacemos un repositorio de experiencias relacionadas con la COVID-19, que son, bueno, proyectos que se han desarrollado en el contexto de la pandemia y que recogemos para un poco compartir estas iniciativas. Tenéis aquí, pues, el enlace de la revista. Después también queríamos compartir esta convocatoria, que es del Congreso Expatients, que se celebrará este otoño. Se hace un proceso participativo abierto para compartir proyectos sobre la mejora de la experiencia del paciente y para poder
presentarlos en el Congreso. Entonces aquí pues tenéis el formulario, si algunos de vosotros estáis interesados hasta, hasta el 28 de mayo, pues podéis hacer llegar, bueno, los proyectos o las ideas que queréis presentar. Y finalmente, pues, anunciar que haremos la próxima sesión el 17 de junio, a las 3 también y de manera, bueno, en línea. Y haremos una sesión monográfica sobre experiencia de paciente y perspectiva de género, para ver un poco cómo podemos integrar este, esta perspectiva y qué proyectos ya se han desarrollado en esta línea y qué podemos aprender sobre, sobre esto. Y ya está. Si no hay más comentarios, pues podemos cerrar aquí la sesión y esperamos veros la, el próximo mes. Muchas gracias. Muy bien, muchas gracias. Gracias. Muchas gracias. Buenas tardes. Gracias a todos. Gracias. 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 Muchas gracias.